Benvinguts al debat electoral. Sant Andreu Televisió i Ràdio Sant Andreu emetran conjuntament el proper dilluns, dia 21 de setembre, el debat electoral de les properes eleccions autonòmiques del 27 de setembre. Junts pel Sí, Partit dels Socialistes de Catalunya, Catalunya Sí es Pot, Partit Popular i Ciutadans defensaran les seves postures davant un únic tema a tractar en aquest debat: propostes per la Catalunya del futur. Serà Sant Andreu Televisió i Ràdio Sant Andreu el proper dia 21 de setembre a les 11 del matí. Postures enfrontades, projectes de futur per una Catalunya fora o dins d'Espanya.